La meva dona és nascuda a Madrid i de família madrilenya, i la família a sobre és del Real Madrid. O sigui, jo porto 27 anys visquent als Estats Units i els americans senten com a germans els anglesos. I els americans es van independitzar dels anglesos a través d'una guerra, és a dir, van acabar molt malament. Els espanyols d'aquí 10 anys seran els nostres grans aliats a les Nacions Unides, els nostres grans aliats a Europa, i per tant el fet de ser independents no necessàriament vol dir que haguem d'estar barallats. Una cosa és l'amistat i l'altra cosa és la submissió.